Habitatge Social USOC és una cooperativa que forma part del projecte sindical de la Unió Sindical Obrera de Catalunya. Facilita l'accés als afiliats i afiliades del sindicat a un habitatge de protecció oficial de qualitat promogut en règim cooperatiu. Els nostres valors són la qualitat humana. Les nostres actuacions es basen en la confiança, en l'esforç i el compromís de les persones i en el seu comportament ètic. La participació. Creiem en l'autocrítica i en els espais de diàleg per enfortir el desenvolupament del projecte. La professionalitat. Exigim que tots els agents involucrats en els nostres processos compleixin tots els compromisos adquirits, especialment pel que fa a la qualitat dels nostres productes i el que afecta al soci i sòcia. L'empatia. Som capaços de posar-nos en el lloc del soci o sòcia i vetllar per la seva satisfacció, especialment a la postvenda. El treball en xarxa. Transmetem la nostra cultura cooperativa i volem ser un vincle entre el cooperativisme i el sindicalisme. La qualitat ha estat un dels punts de mira bàsics de les promocions de la cooperativa. S'han introduït mesures per a una millor sostenibilitat i manteniment dels edificis. Vetllem per la qualitat dels pisos. Habitatge Social USOC és també una aposta per l'economia social. Aquest sector tracta d'implantar una altra manera de producció i de relacions laborals basada en la igualtat entre tots els que hi participen. L'economia social aplega associacions sense ànim de lucre, preferentment cooperatives i fundacions. L'any 2002, la cooperativa s'integra com a soci a la Federació de Cooperatives d'Habitatge. La federació té com a objectiu l'enfortiment de la unitat del cooperativisme d'habitatge a Catalunya. Grup Valuaris és una cooperativa de segon grau que també compta amb la participació d'Habitatge Social USOC. Té com a finalitat fer convergir les actuacions i potencialitats d'un grup de cooperatives i fer un salt qualitatiu i quantitatiu. En la cultura empresarial d'Habitatge Social USOC, la responsabilitat social és un element fonamental. Per això treballem per la millora contínua i per una gestió responsable dels aspectes econòmics, socials i ambientals, alhora que transmetem aquests valors als proveïdors i empreses contractades. Habitatge Social USOC ha establert convenis de col·laboració amb les administracions catalanes. L'Institut Català del Sòl n'és el principal proveïdor. A més, la cooperativa té com a objectiu negociar amb els ajuntaments terrenys municipals per a la construcció d'habitatges de promoció social pública. La formació és per Habitatge Social USOC un element central del seu desenvolupament. Té la finalitat de millorar la qualitat de vida dels socis cooperativistes i ofereix un valor afegit a la compra d'un habitatge cooperatiu. Any 2000. Seminari sobre habitatge cooperatiu i els seus reptes. Any 2002. Curs sobre cooperatives i sindicats dirigit a socis cooperativistes i afiliats a la USOC. Any 2004. Seminari sobre habitatge de lloguer i les cooperatives. Any 2006. Jornada de debat amb els tècnics i professionals del sector. Any 2007. Jornada de reflexió i debat sobre la qualitat dels habitatges a peu d'obra de la promoció de Vilafranca del Penedès. Habitatge Social USOC encara el futur sota 5 premisses. Estabilitat. Generar l'activitat suficient pel desenvolupament de la cooperativa. Millora constant. Analitzar totes les actuacions per fer avançar els seus projectes. Innovació. Generar una base de coneixement sobre la innovació en productes i tipologies de vivendes per la seva realització futura. Consolidació.
Participar, treballar i comunicar-se amb els socis i sòcies i amb els grups d'interès. Responsabilitat social. Desenvolupar les actuacions tenint en compte el vessant econòmic, mediambiental i social. Habitatge Social Usop. Fem habitatge. Fem sindicat.